quant a l'horatge, avui núvols i sol durant tota la jornada. Les temperatures seran càlides, ja que durant les hores centrals del dia s'alçaran els 27 graus de màxima. Les mínimes seran de 18 graus. Per a demà, dia solejat i el mercuri patirà un lleuger ascens, ja que les màximes pujaran un grau i al migdia es registraran 28 graus. Les mínimes, en canvi, baixaran un grau i seran de 17 graus. Pel que fa al mapa provincial, cels assolellats i temperatures màximes de 28 graus al litoral i d'entre 25 i 26 graus a l'interior. Les mínimes més baixes seran de 13 graus a Requena. Per a la resta de la setmana, cels assolellats fins al dissabte i el termòmetre oscil·larà entre els 27 i els 28 graus. En quant al risc d'incendis, la província de València està en nivell baix, però davant qualsevol alliberament, telefonar al 112, que és el número de centre d'emergències de la Generalitat Valenciana.